de l'evolució contínua i formativa, vale? I què podem fer per afavorir aquesta amb el que ens ofereix el campus virtual, d'acord? Normalment en els webinaris pues, se diu de tancar el micro i no obrir imatge, aprofitant que per un joc que són poquets, vale? Mira, deixo de compartir un momentet, així us veu les cares, o per lo menos me veu a mi. I aprofitant que són poquets, el que us diria és que podeu obrir el micro i opinar en qualsevol moment i interactuar, d'acord? I així serà un poco menos monólogo la reunió, ¿vale? I podem construir entre tots, perquè de fet el que vaig explicar avui pues bueno, no és un webinari tecnològic, ¿vale? Parlarem de l'avaluació i identificarem eines que del campus virtual i les podrem visualitzar, però no explicarem com funcionen les eines. Llavors, no és que sigui una ciència certa ni que jo tingui una explicació, no? Parlarem d'aquestes coses de l'avaluació. I això no és una ciència exacta, en la qual cosa pot haver diverses opinions, i m'agradaria pues, que qualsevol que tingui una opinió en qualsevol moment obri el micro i pugui opinar. I si volia obrir les càmeres, tenint en compte que això està gravant, pues, cap problema també, vosaltres mateixos, d'acord? Mateixos i mateixes. Vinga, doncs comencem. Com us diria, no és un webinari tecnològic, vale? I el que farem serà entendre les fets claus de l'avaluació contínua i formativa, o ho intentarem entre tots, identificar les eines del campus virtual, com us deia, que poden ajudar-nos a fer una avaluació contínua i formativa, vale? I comprendre com usar aquestes eines, vale? Per a garantir la qualitat de l'avaluació que vam fer. I després, per últim, com parlem d'avaluació i en aquest temps que vivim d'intel·ligència artificial generativa, parlarem una miqueta també de com afecta la intel·ligència artificial al procés d'avaluació. Vinga, llavors, començarem. Això és l'índex del que tractarem avui. Entre tots construirem el concepte d'avaluació. La idea és arribar a compartir una definició de lo que pot ser l'avaluació, perquè sobre la que després versarà el webinari, d'acord? Vale, pues tractarem de fer aquest concepte d'avaluació entre tots i després, a partir d'aquest concepte que haguéssim definit, mirarem quins aspectes claus tenen aquesta avaluació i quines eines del campus virtual ens poden ajudar a donar resposta, vale? Luego veurem una mica el que és la intel·ligència artificial, el que pot suposar per l'avaluació, com hem dit, en una breu diapositiva, i mirarem un exemple d'implementar una activitat que intenta posar tot això en funcionament a la vegada, tant lo de l'avaluació, la intel·ligència artificial, etc. ¿Vale? Llavors, per a començar, el que faré serà intentar construir entre tots què significa l'avaluació per nosaltres. ¿Vale? Per això, deixo un moment de compartir. I us passo per aquí, per el chat, la URL, ¿vale? I m'agradaria que cliquéssiu allí i en el navegador incluéssiu què és per a vosaltres l'avaluació, ¿vale? Quina finalitat porta. Hauríeu de tenir una pantalla i hauríeu de poder incluir paraules allí de la finalitat que és per a vosaltres l'avaluació. Sí? Heu pogut accedir a través de l'enllaç que us he passat o accediu a menti.com. Molt bé. I aquest codi ve que ja heu començat a respondre. O directament, si voleu fer servir el mòbil, podeu fer servir el codi QR que està en pantalla. Molt bé. Bé, si us sembla, parlem una miqueta de lo que ha sortit aquí. Mira, una resposta més. Surten coses com aprenentatge, aprendre, aprenentatge, que això és el que més força té, no? Coneixement, millorar, seguiment de l'alumnat, i també surt un parell de vegades, o així, o tres, comprovar, comprovació, ¿vale? És a dir, és la segona vegada que fem aquest webinari, i vam fer la mateixa prova l'any passat, i si veieu aquí, surten com dos coses, no? Per un costat, aprenentatge o coneixement o millora o seguiment de l'alumnat, ¿vale? El que seria que l'avaluació sirve per a que l'estudiant aprengui, ¿vale? I per l'altre costat també surte la part de comprovar, de certificar, Surt amb més força el tema d'aprenentatge, ¿vale? I amb menys força la validació. Mira, hi surt també la validació, ¿vale?
La primera vegada que vam fer també va sortir aquestes dues coses, però sortia, crec que amb més força, una miqueta de validació, o més o menys per elles. Ara ha guanyat molt més l'aprenentatge aquesta vegada. Vosaltres veieu també aquestes dues funcionalitats identificades en les paraules, o no us deixem algun concepte més? Ho veieu bé? Pues, això de l'avaluació o avaluació contínua, no? Va néixer ja, pues, a final del segle passat, sembla que va ser ahir, però va ser a final del segle passat, principis d'aquest, vale? I ja en aquella època, perquè abans sempre era tot exàmens, suposo, no? O exàmens finals, pues, tot el tema aquest de Bolonya en la seva web del Ministeri d'Educació i Ciència, que es deia per llavors, posava això, no? Que se clausurava el sistema d'exàmenes, y que había que trabajar con el profesor como orientador, hablando del proceso de aprendizaje y ayudar a cumplir objetivos a los estudiantes, es decir, la mayoría de lo que ha salido aquí, ¿vale? Y si nos movemos a la actualidad, ¿qué dice la normativa de la URB? Pues la normativa de la URB también identifica aquestes dues funcions: millora del procés d'ensenyament i aprenentatge i establir qualificacions, ¿vale? El problema, bueno, no sé si problema, lo que va a pasar, lo de Bolonya, que va a sortir tot això, va ser fa quasi un segle. Però lo que pot ser, m'he equivocat moltes vegades, és avaluació contínua con avaluar contínuament, no? No sé si us suena la frase aquesta, que era, es diu molt sovint, però clar, això remarca la idea de que continuaven fent el mateix que sempre, avaluar l'estudiant, però el que lo fèiem era molt contínuament, en lloc de treballar en l'altre aspecte, que és millorar el procés d'ensenyament i aprenentatge. ¿Vale? Llavors, insisteixo, en l'actualitat estan clarament definides aquestes dues funcions, con lo qual el primer punt de l'índex del dia lo conclouríem aquí dient que l'avaluació contínua se composa d'una part que és avaluació formativa i altra part que és avaluació sumativa. Vale? És a dir, tot es diu avaluació, però clarament la finalitat són molt diferents. No és el mateix posar una nota o certificar que l'estudiant sap alguna cosa en un examen que fer-la servir per a millorar el seu aprenentatge. Estem tots d'acord amb aquesta definició o amb aquest punt en què hem arribat de lo que treballa, de lo que és l'avaluació o l'avaluació contínua, o algú té alguna discrepància? Si no diu res, jo continuo, però m'agradaria que algú obrigués el micro ni que sigui per dir sí, estem d'acord o no, jo no ho veig igual, vale? Vinga. Pues continuo. El webinari se titulava Avaluació contínua i formativa, és a dir, tractaré la part d'arriba principalment, però abans d'entrar parlarem breument de l'avaluació sumativa. ¿Vale? L'avaluació sumativa per a certificar, què ens diu la normativa de la URB? Pues ens diu que els resultats de tots els actes d'avaluació, d'aquests actes continus d'avaluació que fem, s'han de donar a conèixer als estudiants de manera individual. ¿Vale? I per això proposa preferentment el llibre de qualificacions de l'aula virtual. Ja hem identificat una de les eines que volem identificar avui. ¿Vale? I si no, missatge de correu electrònic. I també es pot penjar una llista amb les notes corresponents, però si es vol fer això, cal que de l'estudiant només posem el DNI, però asteriscades no sé quines posicions. ¿Vale? Llavors, és a dir, el campus virtual no serveix per a posar notes a les activitats i tenir una graella de qualificacions ponderada i això de les notes, sinó hem d'enviar correu electrònic o posar un llistat de notes als estudiants. Això de posar un llistat de notes als estudiants, comentar que la gent ho fa, perquè entenc que pot ser fer servir el llibre de qualificacions del campus virtual pot arribar a ser complicat, sobretot en determinats sistemes d'avaluació. ¿Vale? Però, ull, perquè la feinada de fer això també és, si volem complir amb la normativa de protecció de dades, l'hauríem de fer així. Però no sempre ho fem així. Hem trobat bastants casos que se pengen amb noms d'estudiants, amb DNIs d'estudiants, amb noms i DNIs d'estudiants, i fins i tot ha hagut alguna denúncia d'estudiants a la universitat a través de l'Agència Catalana de Protecció de Dades. Vale? Vale, arribat a aquest punt, el que m'agradaria preguntar és, algú de vosaltres o fa servir el llibre de qualificacions o no ho fa servir? Qui ho fa servir? Hola, Javi. Jo Hola. soc la Gemma de
Hola, Crec que Gemma. de Catalunya també. Jo sí que el vaig fer servir, però la veritat és que com que tenia molt compartimentada les activitats i així, al final vaig acabar amb les notes tradicionals, tenint en compte el tema de la confidencialitat de dades. Vale. Vale. Ho dic perquè, bueno, pues sí que los que diu que sí, algú vol contar la seva experiència de si està content o no està content amb el llibre de qualificació. Hola. Hola, Marc. Hola. Bueno, jo l'utilitzo perquè al nostre departament l'economia ja ve centralitzat, diguéssim. El llibre de qualificacions ja ve tot muntat, totes les activitats i tot el llibre de qualificacions ja ve muntat, però va molt bé de cara a l'estudiant perquè ho té tot allí, tot parametritzat, no? I Vale. en tot moment sap l'evolució, les ponderacions, els percentatges de cada activitat i al final surt la nota final. Molt bé. Gràcies per la teva aportació, Marc. La veritat és que, com ho diu Gemma, a vegades costa una mica configurar el llibre de qualificacions, però sempre ens podeu escriure i us ajudem a configurar-lo. Una vegada configurat, normalment, els ajustos que pugui haver cada curs acadèmic quan importes, pues se poden fer ja més fàcilment. I a la llarga potser estalviar feina, no ho sé. ¿Vale? Para el estudiante ya va bien, porque además cuando le cualificas, pues una actividad a través del campus virtual le puede arribar una notificación si lo tiene activado al seu correo electrónico, a la app de Moodle, y puede acceder a ver todo eso y, bueno, puede tener una mica más de control sobre las seves notas y no se arriesgue a temas de protección de dades. ¿Vale? ¿Alguno no conéis lo que es el libro de cualificaciones? ¿Voleu que accedéis al campus virtual para ver un libro de cualificaciones o no fa falta? Ya todos lo tenéis más o menos claro de lo que estén hablando. Vale. Si no cal, dic, per a no entretenir-nos amb... Si la gent diu que no cal, perfecte. Si algú vol que obre el micro, digui, i si no, continuo, perquè i és de temps que no s'està bé. Vale? Pues bueno, estàvem parlant de l'avaluació sumativa, vale? Abans d'entrar en el grup de l'Este, i parlàvem que aporta el campus virtual. Pot aportar, posar notes al campus virtual i tenir ben configurat el llibre de qualificacions. Vale? Com veieu, això a l'estudiant no l'aporta molt el seu aprenentatge, és més eficiència en la gestió del mateix i de les notes. ¿Vale? I luego, alguns tics ja no tecnològics del tema de l'avaluació sumativa. El primer tic és menys pot ser més. Menys pot ser més, lo que ve a dir aquesta frase és que moltes vegades pot ser, pues això, tornem a equivocar, avaluació contínua, que té un objectiu formatiu, clar, que tot s'identifica al principi, amb avaluar contínuament. I llavors fent moltes proves als estudiants, igual de més, i això pondera d'aquesta manera, això pondera d'aquesta altra, i al final tenim un batiburrillo de notes que no és molt complicat de configurar el llibre de qualificacions i, a més, potser perdem una mica l'objectiu. Per exemple, podem cometer errors fins per la part sumativa de tenir tantes notes, d'acord? ¿Vale? Per posar un exemple senzill en saberes acumulatius, si faig tres proves o quatre proves i tot això és acumulatiu, jo que sé, multiplicat per una xifra o multiplicat per dues xifres, ¿vale? I l'estudiant al principi comença malament, perquè encara no sap, però ja comença a multiplicar per dues xifres correctament i faig una mitjana ponderada de tot això, el que ens interessaria realment la nota del que sabe, el que certifiquem, que, no? Aquesta comprovació que dèiem abans, és la nota final, o sigui, hauria de ser si sabe o no sabe al final, no cal fer una mitjana per donar, és a dir, no es pot conduir fins i tot a errors, almenys pot ser més. I el que us volia dir al respecte d'això és que tot el webinari aquest, al final ho veurem, viene d'un llibre que va escriure la Mariana Morales Lobo, que és aquesta, i justament aquest dilluns, en una piulada deia, l'avaluació contínua no és tenir molts dades en una hoja de càlcul, ¿vale? A partir d'aquí, i luego aquesta altra, que també és otra crack, aquesta treballa també en temes d'avaluació formativa, però treballa també molt el tema de la Thinking Classroom, és professora de matemàtiques, no me'n recordo en quina universitat, ¿vale? I el que diu ella és que, a més d'això, que ens ahorrem moltes tarees burocràtiques, o sigui, molta feina, no fa falta recollir molts datos, sinó datos claros y que sean esenciales para recollir el aprendizaje del estudiante, ¿vale? Venga, otra frase. Que la prueba de trabajo responga al que volem avaluar, ¿vale?
Què es vol dir amb això? Pues això es vol dir que si, per exemple, vols saber si un estudiant sap mirar per un microscopi, el que has de fer és una prova de com mirar per el microscopi. No seria dient, o seria menys adient, preguntar-li que t'escrigui i que te descrigui qual és el procés de mirar per un microscopi. ¿Vale? Això nos condueix també a que potser, bueno, potser no, que la validesa o no, que puguin tenir exàmens memorístics respecte a aprenentatges procedimentals o competencials, no? Hem de pensar una miqueta en això. Estem parlant d'errors comuns que poden cometre-se, vale? I també que la nota respongui al que volem avaluar, vale? Què vol dir que la nota respongui al que volem avaluar? Que la nota respongui al que volem avaluar, el que volem dir amb això és que, no sé, per exemple, si nosaltres treballem, posem un examen per a valorar si l'estudiant ha adquirit no sé quin aprenentatge, però li descomptem nota, puntuació per les faltes d'ortografia, per dir-ho així, que no estic dient que un estudiant no se l'ha de permetre no faltes d'ortografia, però el que vull dir és que si li descomptem punts per falta d'ortografia, aquella nota no correspondrà realment a aquest aprenentatge. És a dir, temes de comprovació o certificació ja comença a ser una mica erroni. ¿Vale? I fins i tot la formativa, perquè pot conduir a un pensament de que aquell estudiant controla més menys de lo que pot controlar aquell aprenentatge i l'estem descomptant punts per la presentació, per dir alguna cosa, sempre que això no sigui objecte d'avaluació en aquella prova. M'estic explicant? Sí? Sí. Vale, perfecte. Doncs, hasta aquí seria la part d'avaluació sumativa. Vale, pues comencem amb la part d'avaluació formativa. Vale? Per a començar i a fer una mica de marc en general, vam relacionar amb el que deia al principi. La Neus Almartí, que també és una gurú d'aquest tema. Vale? Una frase que diu que l'avaluació ha de permetre conèixer dificultats i trobar camins per superar-les. Vale? És a dir, el que té molt a veure l'avaluació formativa és con la metacognició de l'estudiant, és a dir, sobre el control del seu procés d'aprenentatge i que pugui autorregular-lo. ¿Vale? Això, aquesta idea de metacognició, autorregulació, sobrevuela al llarg de tot el que es poden dir d'avaluació formativa. ¿Vale? En aquesta descripció genèrica també és que el que diuen també és que la informació que proporciona l'avaluació ha de permetre fer una acció el més immediata possible per part de l'estudiant, per millorar el seu aprenentatge i o per part del docent per a millorar la seva docència. ¿Vale? Quan diuen el més immediatament possible és perquè tingui efecte, ¿vale? L'avaluació. Si passa molt de temps ja no té tant d'efecte les accions que puguin fer. Ja no sé, potser no se porten a terme. Per exemple, anem a posar un petit exemple al campus virtual. Para hacer provocar aquesta informació que l'estudiant i fins i tot el docent li permite fer una acció al respecte, pues pot ser un qüestionari d'autoavaluació, una cosa tan simple com un qüestionari d'autoavaluació. Si tu, és una idea, eh? Si els continguts teòrics d'un tema l'acompanyes d'un test d'autoavaluació amb una retracció, ¿vale? Recordeu que y si no os lo explico, la retracció en los cuestionarios, hay tres tipus de retroaccions que puedes automatitzar. És a dir, una que es diu en global a nivell de qüestionari, que puedes decidir, mira, fins aquí, hasta aquesta nota, dona-li aquest feedback. Entre aquesta nota i aquesta nota, les que tu decideixis, dona-li aquest feedback. Entre aquesta i aquesta altra, dona-li aquest altre feedback. ¿Vale? A nivell de pregunta, ¿vale? Según cada una de la pregunta, un feedback general, o fins i tot en la múltiple opció, depenent de cada resposta que digui, també pot tenir un feedback. És a dir, les maneres de donar feedback automatitzat poden ser diverses. ¿Vale? Llavors, l'estudiant, si està treballant un tema, abans de passar a fer una activitat, per exemple, pot comprovar el per si mateix en el moment que està allí, si sap o no sap, immediatament pot, segons el feedback que rebe, pot tornar a mirar l'anterior o a mirar algun dels recursos d'aprenentatge que li poguessin haver deixat. Perquè veu que falla alguna cosa, per posar un exemple. I per part del docent també, com segurament sabeu, com a docent podeu veure tots els intents, clar, aquestes qüestions d'autoavaluació, l'idea és que tinguin, ja sabeu que podeu limitar o no els intents que pot fer un estudiant d'un qüestionari, és a dir, si no feu servir tipus examen, posareu que pugui fer un intent en unes hores determinades, però si és una eina per al seu aprenentatge, de podeu deixar intents il·limitats i que el vagi fent les vegades que vulgui.
tu com a docent pots veure els intents que han fet els estudiants i el Moodle te dona estadístiques sobre aquelles preguntes que ha respost o no l'estudiant. I pots veure cada pregunta, per exemple, si a través de l'índex de facilitat, si és una pregunta que veiem que fallen molts estudiants i està ben formulada, pues pot ser el que, com a docent, podem tenir una acció i a la següent sessió que tinguem de classe podem treballar aquest aspecte, que aquella pregunta que veiem que els estudiants estan fallant. ¿Vale? Pues això són idees. ¿Vale? I abans d'entrar en el gruix de lo que és l'avaluació formativa, algun tip més així de manera genèric. El que diu la Mariana Morales és que els instruments d'avaluació no són formatius en si mateix, depèn com es facin servir. Acabem de posar l'exemple del qüestionari, que si lo pots fer, l'eina està allà i la pots fer servir amb un ús merament qualificatiu o certificador, amb un intent, o amb un ús formatiu. ¿Vale? És a dir, el que estem intentant mostrar en aquest qüestionari, webinari, és no solo mostrar les eines, sinó l'enfocament que li podem donar a les mateixes per a treballar aquesta avaluació formativa. Vale. Pues parlarem de, entrant més en els detalls, d'avaluació formativa, de resultats d'aprenentatge i criteris d'avaluació, parlarem de retroacció i parlarem d'autoavaluació i coavaluació. ¿Vale? Lo de retroacció l'he posat així en vermellote perquè per a mi és la part més fonamental de lo que seria l'avaluació formativa, ¿vale? És on més ens podem esplaiar. ¿Vale? Parlem de resultats d'aprenentatge i criteris d'avaluació. Vale. Cuando diem resultats d'aprenentatge, estem parlant de resultats d'aprenentatge, és a dir, el que nosaltres volem que l'estudiant, quan faci la nostra assignatura, hagi assolit. Vale? Llavors, és important que l'estudiant conegui aquests resultats d'aprenentatge. Moltes vegades anem directes als continguts, a les activitats, però és molt important que l'estudiant conegui a d'on va. Quan va un viatge és important tenir, saber el destí al que portes, perquè això, tornem una altra vegada a la paraula de metacognició, de poder regular si va bé o va malament encaminat i autovalorar-se al respecte. No l'hem posat aquí com a exemple, però, per exemple, havia un docent que feia servir el diari de Moodle perquè els estudiants, bueno, al principi compartien els resultats d'aprenentatge, anessin reflexionant sobre les activitats i van ben encaminats o no els resultats d'aprenentatge perquè vagin marcant. ¿Vale? O també altres estan pensant en fer servir el seguiment de la compleció perquè, no sé si coneixeu, però el seguiment de la compleció és una eina que se pot deixar automatitzada o que l'estudiant manualment marque, que significa que l'estudiant ha fet una activitat. Per exemple, puc deixar automatitzat que si l'estudiant ha clicat en un recurs, se marque com que l'acció està completada, o si ha contestat un qüestionari, o si ha aprovat un qüestionari. Però també puc deixar que l'estudiant marqui he fet això, donant-li a ell la regulació del seu aprenentatge. Pues havia creat una sèrie de recursos que simplement eren la descripció dels resultats d'aprenentatge perquè l'estudiant anés marcant si els estava aconseguint o no, és a dir, si estava arribant a la fita o no. I l'altre punt important és els criteris d'avaluació. Quan parlem de criteris d'avaluació, no parlem de lo que vale aquella activitat per la nota, sinó de com t'avaluaré, quins elements tindré en compte i fins i tot quins nivells d'aquests elements, de cada element, quin nivell. Jo què sé, pues la presentació, i un nivell 0, 1, 2, 3 de lo que valoraràs de la presentació. El resum final, no sé, los ítems que se consideren de cada activitat, ¿vale? Perquè això seria, com dir-lo d'alguna manera, si el resultat d'aprenentatge és el destí, els criteris d'avaluació és el mapa, per dir-lo d'alguna manera, ¿vale? Coneix aquests criteris d'avaluació prèviament a la realització de l'activitat, guiarà l'aprenentatge de l'estudiant mentre la desenvolupa. És a dir, no és el mateix anar a Serres fent una activitat que si saps quins són els criteris de puntuació o de correcció i els nivells dels mateixos, i tu mateix, mentre fas la prova i abans, pots regular si ho estàs fent mal o malament. ¿Vale? I fins i tot, altra cosa que també es valora molt és deixar exemples d'activitat correctament realitzades com a model o amb errades i els comentaris adients. ¿Vale? Això en pandèmia me'n recordo que se van valorar les bones pràctiques, una de les bones pràctiques que crec va sortir de la Facultat d'Economia. Sí, crec que va ser el Norberto, que ell havia posat en pandèmia exemples d'exercicis ben resolts, crec que eren ben resolts en aquest cas, i els estudiants ho van valorar moltíssim. ¿Vale? En aquest sentit, moltes vegades, igual no fem tot això, perquè
perquè pensem que és donar les pistes a l'estudiant a l'hora de fer una activitat. Però això és tenir la ment posada només en la versió certificadora o a veure si l'estudiant sap, no? Comprovadora. Però si pensem en l'activitat, que no és una activitat d'avaluació, sinó que és una activitat d'avaluació i d'aprenentatge, és a dir, que l'estudiant no estudia una cosa i després lo demostra en una activitat, sinó que en la realització de l'activitat desenvolupa l'aprenentatge, pues això seria donar-li instruments perquè pugui regular i aprendre millor que anar a cegues al realitzar una activitat. ¿Vale? Vale, aquest tema de criteris d'avaluació, si té alguna eina, si us acudeix de Moodle que pugui ajudar en això, que tingui Moodle, pues no dieu res, suposo que o no teniu el micro funcionant o que realment no el coneixeu. O, pues el Moodle incorpora una cosa, torna a compartir la presentació, que es diuen rúbriques i guies d'avaluació. És a dir, normalment les activitats, el Moodle te permet posar una puntuació, però té uns mètodes de qualificació avançada que diuen, la puntuació és mètode de qualificació senzilla, los posa, que es poden activar i són les rúbriques i les guies d'avaluació. Poso aquí una imatge d'un petit exemple. El que fas amb una rúbrica, bàsicament, és identificar els diferents criteris, com ho veieu en les fileres, definició del problema, informació, solucions, conclusions, extensió, el que consideris, i els nivells d'acompliment en columnes. ¿Vale? I a cada punt, a cada quadrant les dones els punts que consideris adient. ¿Vale? En aquest cas, fins i tot, no tenen per què tenir les mateixes columnes, veieu que extensió tenen només 3, i fins i tot en l'exemple totes arriben a 20 punts, però pots tenir un criteri que valga més que un altre. No tenim per què tots servir igual. ¿Vale? Algú de vosaltres ha fet servir... Ah, una cosa molt important. Les rúbriques les pots fer visibles als estudiants prèviament a la realització de l'activitat. És a dir, les pots deixar ocultes, que només fas tu per a corregir, perquè això el que et permet després la correcció és, en vez de tenir que posar la puntuació, tu vas clicant en cada casella el que consideres i automàticament la calcula. ¿Vale? És molt utilitzada per la part sumativa, perquè aporta transparència i objectivitat, sobretot el treball final de grado, per exemple, la facultat de jurídiques, tots els treballs finals de grado de totes les titulacions fan servir la mateixa rúbrica tant per a l'avaluació del treball com de la presentació per part del tribunal. ¿Vale? Fan servir exactament la mateixa rúbrica i així es mantenen objectius i intenten mantenir aquesta transparència. Però les rúbriques, si marques un check, són visibles per l'estudiant abans de fer l'avaluació, en la qual tornem una altra vegada al punt que no és tant l'eina, sinó l'ús que fem de l'eina, el que fa que sigui un element més d'activitat formativa i o sumativa. Si marquem el check aquest, la mateixa eina servirà per a una avaluació formativa, per afavorir-la. Algú de vosaltres ha fet servir rúbriques o fa servir rúbriques? Però parles del Moodle? Sí, del Moodle. No sabia que es podien aplicar les rúbriques que jo faig servir, que les tinc jo a mà i que els hi explico, no sabia que es podien posar al Moodle també. O sigui, pues que sí. Aprenentatge guanyat avui. Molt bé. Pues, si voleu, mira, algun l'has dut dins de Moodle no, el Moodle no, i en TFG. Però les venien dades, correcte, Aranzazu. No sé si he pronunciat correctament el teu nom. Sí, sí, correcte. Gràcies. Molt bé. Ho dic perquè, clar, una vegada que tu col·loques una rúbrica en una activitat, pues tu cal, jo, per exemple, un TFG, el que dèiem, qualsevol docent que arriba allà al TFG té la rúbrica. A qualificar el seu estudiant, pues, té la mateixa rúbrica que tot s'aplica. Voleu veure breument una rúbrica en el campus virtual? Ja que aquesta és una que no... Sí? Vinga, va. La Rosa Maria ha dit que sí i la majoria no les ha fet servir normalment i no en Moodle, doncs ho mostrem breument. ¿Vale? No explicarem, com ho deia, com funciona una rúbrica. Per això n'hi ha webinaris específics, però sí m'agradaria mostrar-li perquè aquesta cosa que només heu vist en un pantallàs veieu com queda. Canvio una mica el rol com a estudiant. ¿Vale? Llavors, si per exemple anem a aquesta activitat 1, és un espai de proves, le puc posar en la descripció els resultats d'aprenentatge, el que consideri, etcètera, etcètera. ¿Vale? I com ho veieu, el docent ha creat aquesta rúbrica i l'ha compartit amb els estudiants, de tal manera que l'estudiant, quan ve a veure l'activitat, ve la rúbrica amb la que se valorarà. ¿Vale?
I si ara torno al meu rol normal, veieu, si vull aquí, no explicaré més, eh? No me vull enrotllar. A paràmetres de l'activitat, el mètode de qualificació, normalment tenim qualificació senzilla, però si creem, podem triar una qualificació avançada, ¿vale? Que si anem aquí, aquí podem veure la rúbrica que estem fent servir. ¿Vale? I aquí podria editar-la, no editar-la. ¿Vale? I aquí em permet als usuaris per visualitzar la rúbrica. En cas contrari, sols mostrarà després de qualificar. És el check que us deia jo que fa que aquesta eina, a més de tenir-la en paper i gestionar-la aquí al Moodle, la puguin veure els estudiants directament lligada a l'activitat. I si, per exemple, anem a la tasca i anem a qualificar com a docents, m'he entregat jo mateix, veieu que, a més de que jo li pugui posar, bueno, els comentaris, com sempre, no? Jo què sé, si li vull remarcar una cosa aquí, o puc escriure en alçada, o pot posar una nota, no? Donar-li aquest feedback que dèiem. A més, tinc aquí la rúbrica. I després de mirar el seu treball, bueno, esto es un documento que vaig subir com si fos el meu treball, eh? No res. A més d'això, en lloc d'haver de posar-li un buit o el que sigui, pues simplement marco el concepte, lo tens molt bé. Sin embargo, el desenvolupament aquest lo tens molt malament, etcètera, etcètera, i el model ja calcula la nota al final. I fins i tot li puc deixar un feedback, tanto a nivell de cada criteri, veieu? Un feedback ja personalitzat, com comentaris globals de retroalimentació. ¿Vale? Si us sembla, continuem endavant amb la presentació o voleu comentar alguna cosa més de la rúbrica? Us ha agradat, a los que no coneixeu això? Sí, està molt bé, la veritat. Molt bé, pues ja dic. Gràcies. Després facilita la feina de correcció i, a més, pues això dona, si la comparteixes amb els estudiants, pues dona aquest aspecte, aquest treball de la part formativa. Vinga, pues més coses. Ara entrem ja, després hem parlat de criteris d'avaluació, de la importància de que l'estudiant els conegui perquè tingui més control sobre el seu procés d'aprenentatge, criteris d'avaluació i resultats d'aprenentatge, ¿vale? Entrem ja en la retroacció, que és, per a mi jo crec que és l'element principal de l'avaluació formativa, ¿vale? I això me recorda en la Moodle MOOD, que no sé si sabeu el que és la Moodle MOOD, que anualment a l'estat espanyol se fa una, bueno, i a tots els països, es fa una trobada d'usuaris de Moodle, tant gent tècnica com professorat, etcètera, ¿vale? I també hi ha una internacional. No sé si va ser l'estatal que va venir el Martin Diogam, que era el creador de Moodle, i la seva xerrada inaugural de la trobada aquella, de la jornada, va parlar sobre la retroacció i va posar l'exemple d'un nedador. ¿Vale? I deia, pues, molt resumidament, que un entrenador d'un nedador no només li diu venga nada i li cronometra i li diu bé, has tardat 8 segons o molt malament has tregat 20 segons, sinó que li donen els consells de com ho ha de fer, parlem d'aquests criteris d'avaluació previs, però d'alguna manera observa com ho ha fet i després li dona feedback després de si ha entrat del braç i portava com passada la respiració de los diferents criteris que ha tenint en compte. No? És a dir, a més de cronometrar-le, pues feia això. Això entronca novament amb els nostres rols docent. Si havien dit que l'avaluació és formativa i a la vegada comprovadora, nosaltres no som com entrenador de natació, que ell té sol el rol d'entrenador, nosaltres tenim el rol de jutge també, perquè al final el jutgem, però som entrenadors i jutges per respondre a l'avaluació formativa i a l'avaluació sumativa. ¿Vale? Pues, en aquest sentit, si parlem de retroacció, marquem alguns criteris, algunes pautes que són interessants a l'hora de fer retroacció. ¿Vale? Evident, la primera és més que evident. La retroacció ha de ser, i sobretot si els hem compartit prèviament, coherent amb els criteris d'avaluació. Si li diem això és el que te valoraré, doncs li direm com ha fet bé això. No? Tornar a l'exemple del nedador, si li dic posar bé el braç i acompassar la respiració, li diré com ha fet bé o malament respecte d'això que ha de fer. ¿Vale? Per altre costat, no ha de jutjar a la persona
sinó millor fins i tot el procés que no pas el resultat final de l'avaluació. ¿Vale? S'interessa en això del procés. No sé, me recorda quan estàvem en l'escola, tots els professors de matemàtica te deien, quan resolies una equació, que no te saltes passos, ponme tots els passos del procés, perquè volien comprovar que estaves fent bé la qüestió i que no te tropeçaries per el camí. ¿Vale? Altres punts és que ha de ser concret per a millorar l'activitat en la que se proporciona, ¿vale? Ha de ser extrapolable, és a dir, si és possible, per a millorar les futures activitats. És a dir, no solo dir-li, aquí te falta no sé què, aquí te falta no sé quantos, sinó, pues mira, estaria bé que sempre que facis una presentació inclogues un resumen final amb els punts tractats. Això ho aplicarà a altres activitats. I a ser possible reflexiva, per a que pugui reflexionar sobre el seu propi procés d'aprenentatge, ¿vale? Com millorar. És a dir, mostrar primer els assoliments i després mancances i tornem a la reflexió i sobretot el perquè d'aquestes, està clar. No és qüestió de dir les coses, això és així o això, o això l'ha fet malament, sinó el perquè, per a que pugui reflexionar i perquè pugui tornar a aplicar i parlem una altra vegada d'afavorir l'autoregulació i la reflexió. Vale. I ha de ser ràpid, el més ràpid possible, que ja sempre, no sempre és possible, però bueno, perquè tenim alguns temes automatitzats, ha de ser ràpid, i ha de tenir oportunitats per a refer. Ràpid per què? Perquè si tu li dones un feedback sobre una activitat que ha fet fa molt de temps, ja l'home no el té ni al cap o no el podrà aplicar i ja quedarà molt més hueco que si se lo dones ràpidament que ell todavía està centrat en aquell que està fent i no en una nova activitat que ha de fer de no sé què. I oportunitats per refer. Evidentment, si el feedback se lo donem quan ja no pot refer l'activitat, pues probablement lo tindrà molt menys en compte que si lo pot aplicar. ¿Vale? I ara hi ha un punt més, però per a fer aquest punt més, en vez de posar-lo directament, parlaré d'un estudi que va fer la Ruth Butler el 1988. ¿Vale? Aquesta senyora va agafar 4 escoles i va, en cada escola, 3 grups d'alumnes i curs. I les va posar una sèrie d'activitats. ¿Vale? I a un grup, a la A, se li retorna només la nota. Al B, se li retorna la nota i una retroacció qualitativa. Perdó, al B se li retorna només la retroacció qualitativa. I al grup C se li retorna la nota i la retroacció qualitativa a la vegada. ¿Vale? Llavors, les tornen a posar una activitat similar a l'anterior i la idea és, primero del grup A i del grup B, què penseu que si millorarien la nota, o sea, com va ser el seu segon lliurament del grup A i del B? A los que només li retorna la nota, en el següent lliurament, què penseu? Que la milloren, l'activitat, que l'empitjoren, que la deixen igual? I al grup B, que les donen només la retroacció qualitativa, què penseu? Sisplau, obriu micro, si voleu. O escriviu en el chat. Us miro en el mòbil. Bueno, pues si no diu res per no allargar-lo, us desvelo. El grup A no va millorar la segona producció. A los que només li van donar la nota, no van millorar res. I el grup B, a los que les van donar només la retracció qualitativa, va millorar la seva producció en un 30%. ¿Vale? És a dir, la retracció qualitativa ajuda a millorar, la nota no, és un punt final, per dir-ho d'alguna manera. Llavors, ara m'agradaria que, para que realment opineu, del grup C, a los que se le retorna la retracció quantitativa i qualitativa, os passaré una pequeña enquesta por aquí, para que opineu. És anònima, més a més. ¿Eh? Us ha aparegut ahí para que pugueu opinar? És a dir, el grup C, a los que se le va retornar la nota i la parte qualitativa a la vegada, que penseu que va passar com la que no van millorar els resultats, que sí que van millorar els resultats, però no tant com el grup B, que van millorar els resultats igual que el nivell B, el 30% crec que era, o que van millorar els resultats encara més que el grup B, a los que les van retenir les dues coses. Bueno, no sé si lo veieu bé, però l'opció A, que no van millorar els resultats, com va passar en el grup A, ningú l'ha votada, ¿vale? Van millorar els resultats, però no tant com el grup B, té un 10%, i el 90% hem posat que va millorar els resultats més encara que el grup B.
¿Vale? Mm. Pues, venga, ho deixem aquí, el 97, per sempre pensem que si li donem la nota i la qualitativa a la vegada, és millor que donar només la qualitativa, ¿vale? És correcte això? Pues tornem a la presentació i el resultat de l'experiment o la investigació de la Ruth va dir que no va millorar la seva segona producció, ¿vale? És a dir, si les donem als estudiants la nota a la vegada que la retroacció qualitativa, no la fan ni cas. ¿Vale? Entenc que posen més la mirada en la nota i no se fixen en els comentaris. Va també, jo crec que lligat al que dèiem anteriorment, que és que permeten més d'una oportunitat. ¿Vale? És a dir, l'estudiant, si no té oportunitat de refer, el feedback no li fa molt de cas. I a més, encara que tingui oportunitat de refer, si ja l'has donat una nota, com el tira la mirada cap a la nota, tampoc ho fa molt de cas a la retroacció. ¿Vale? Això vol dir que la conclusió és que hauríem de fer els comentaris per millorar, per no donar notes? Clar, ara veurem alguna idea al respecte d'això. ¿Vale? Però sí que hem de buscar maneres de donar retroacció a l'estudiant i que no vagin lligades necessàriament amb una nota, Lluís. Jo és com ho veig. Però necessàriament ja ho entenc, però vull dir, sembla ser que és bastant evident que donar la nota perjudica. Perdona, Lluís, que no t'he entès? No, que sembla que pel resultat que donar la nota pot perjudicar o perjudica, bàsicament. En cap cas millora. En cap cas, a nivell de lo que l'estudiant vagi a aplicar després, sí. Si no té oportunitats de millora, el feedback és molt poc efectiu. Correcte. Sí. Gràcies. Per això intentar buscar oportunitats de que rebi un feedback antes de que arribi el moment de donar-li la nota. Estem parlant de, jo què sé, depèn del cas, no? D'entrega d'esborranys, d'activitats que no valen per a nota, de lo que dèiem abans. Pues si estem treballant les multiplicacions, per posar l'exemple tonto, i sabem que hem de llegar a la multiplicació de dos xifres, pues la nota quan està multiplicant una xifra, pues pot ser que no faci falta que serveixi per a nota o que puntue molt poquet perquè l'estudiant tingui motivació per fer-lo, perquè si no, ni te lo fan, entenc. Vale, pues parlem de retroacció al Moodle. Quines eines ens dona el Moodle per a aquesta retroacció? Pues ara, Lluís, a veure si això te dona alguna idea, però clar, depèn molt de la temàtica i tot, si de l'aplicabilitat o no. Vale? Com anem curtes de temps, vaig una miqueta directa al gra. El Moodle, per exemple, té lliçons. ¿Vale? Les lliçons, no sé si sabeu el que són, però són una mena de recurs d'aprenentatge personalitzat. És a dir, tu pots intercalar pàgines de contingut, multimèdia, contextuals, etc., amb una pregunta o amb preguntes, de tal manera que si l'estudiant respon A, respon B, respon C, le pots dirigir a un punt diferent de la lliçó a repassar si ha errat o le pots deixar continuar per posar un exemple. És una manera de, en els propis continguts teòrics, que ell vaya tenint una retroacció de com va. ¿Vale? O també el que dèiem abans. Tu pots tenir un test d'autoavaluació que acompanya els continguts i, per exemple, que restringeix fins i tot l'accés a la següent activitat fins que no l'aprovi, de tal manera que l'estudiant hagi de fer aquell text sense que potser necessàriament valgui per la nota. I en aquest test ja li pots donar una petita retroacció. Així estem parlant de retroaccions automatitzades. I luego, evidentment, el que dèiem abans, activitats de llarg recorregut amb diferents lliuraments, amb una possible retroacció intermitja, però que sense qualificació numèrica fins al lliurament final. ¿Vale? Estem parlant de portfolis, tasques amb diversos intents, coses d'aquest estil. ¿Vale? Això és una manera de que l'estudiant pugui rebre un feedback de lo que va fent abans de que obtingui la nota final. ¿Vale? Estem parlant d'algunes coses automatitzades i d'algunes coses més manuals. ¿Vale? Que com heu vist, la retroacció manual, a més, o posar rúbriques mateix, també ja és un... Bueno, en aquest cas no seria un feedback, però sí afavoreix prèviament a que obtingui cap nota que l'estudiant pugui ja donant-se el mateix un feedback. ¿Vale? No sé si coneixeu de los tests, ja hem parlat. De la restricció d'accés, no sé si que surt aquí con los tests d'autoavaluació, no sé si sabeu lo que és. Sabeu lo que és això? Sí, no? La restricció d'accés a les activitats aquestes que estàs parlant? Sí,
No, la restricció d'accés de Moodle, és a dir, tu pots tenir un test d'autoavaluació, ¿vale? Que deixes que l'estudiant lo faci infinites vegades, però, per exemple, restringeixes que si no ha aprovat aquell test, no pot continuar amb el següent contingut, de tal manera que l'estàs obligant a l'estudiant a que s'autoavalue. M'explico? Sí, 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 sí. Vale. Tenia la idea, quan fas la configuració, quan veus, estàs treballant amb la configuració, hi ha moltes opcions que entenc que una és aquesta. El que passa és que, bueno, fins que no entres, com que vas molt per treure uns mínims, la veritat és que, en definitiva, que molt bé posar aquestes petites formacions que ens ajuden i ens obren més finestres. Idees. Idees. Sí. És el que deia al principi Gemma, que no és qüestió d'explicar com funcionen les eines perquè no tindrien temps, però sí que és alumbrar possibilitats que t'ofereix el camp. Efectivament. Molt agraïda. Faltaria. I les lliçons, les coneixeu algú de vosaltres? Les heu fet a servir algú? No, i si dones una pinzellada, jo t'ho agrairé. Vale. Al final, ens podem veure algun petit exemple, però permet això el que hem dit, no? Incrementar les preguntes i en funció d'això tornar-la enrere o dirigir-la a una branca de pàgines diferents perquè repassi i després tornar. M'explico? És com aquellos, una mena d'aquells llibres, de, almenys quan jo era petit, de triar la teva pròpia aventura, però és una cosa així, per resumir-lo ràpidament. Vale? Però són recorreguts per continguts personalitzats. És a dir, segons el que l'estudiant vagi responent, el pots dirigir per un lloc o per un altre. I aniré ràpid ja perquè s'escapa el temps, però hem vist la importància de que, bueno, que tot això és metacognició i autoregulació per part de l'estudiant i la coavaluació. L'autoavaluació hem parlat molt amb els tests, etcètera, etcètera, amb les rúbriques, però la coavaluació també és molt interessant perquè també dona molt d'això de regulació. Per què? Perquè perquè se coavaluen entre ells, com a docent, els dones uns criteris. I quan treballen aquests criteris per valorar els treballs dels companys, van interioritzant aquests criteris d'avaluació i després l'aplicaran molt millor quan ells treballin. ¿Vale? I també perquè provoca el debat i la reflexió entre iguals, ¿vale? En la qual normalment l'estudiant agafa un rol més actiu que no pas quan simplement rep la... No té per què ser així, no? Però del docent pot ser sigui més unidireccional la retroacció i entre estudiants hi ha un debat que pot ser un rol més actiu. ¿Vale? Sí que és interessant, pues això, quan fem coavaluació, compartir criteris d'avaluació clars amb ells perquè els apliquin i que tinguin tots els estudiants que no és un objectiu qualificador, que és més, sí que pot comptar per a nota la coavaluació, però és més una activitat formativa, ¿vale? Epa, ja m'he colat. En el Moodle això té una activitat per coavaluació, que es diu activitat taller. Aquesta m'agradaria també que diguéssiu si l'heu fet a servir o la coneixeu o no la coneixeu. Ni la coneixia i, evidentment, no l'he fet servir jo. Molt bé. Pues l'activitat la escric molt breument, després la podem intentar veure. El que te permet és posar una activitat als estudiants en la que ells han d'entregar pues, treball o el que sigui. Després passes a una segona fase en la que, a través d'uns criteris d'avaluació, decideixes quants treballs o dels seus companys han de corregir o no els estudiants. Els estudiants corregeixen. I després passes a la fase de puntuació, en la que Moodle calcula les notes en funció de les que han tingut els estudiants i del treball d'avaluador que hagi fet ell. I després tu pots terminar o no publicant la nota, per dir-ho d'alguna manera, en el cerrar el taller i que la nota vagi al llibre de qualificacions. Hi ha docents que fan servir això, però bueno, és una eina que cal sincronitzar-la i és complicada, però que sapigueu també que existeix. ¿Vale? I amb això seria el tema de l'avaluació formativa. ¿Vale? Entrem a l'últim punt, que seria el tema de la intel·ligència artificial, si us sembla, que anem molt justes de temps, m'enrotllo molt més de lo previst. ¿Vale? Primer, la intel·ligència artificial, abans d'entrar en el que probablement a la majoria no surt, que és el frau que puguin fer els estudiants en totes les activitats que fan, parlem que a nivell d'avaluació formativa pot ajudar-hi molt, perquè això que parlem de donar retroacció a estudiants, pues cada vegada n'hi ha més maneres de que a través de l'intel·ligència artificial podem donar una retroacció personalitzada als estudiants
d'una manera més àgil quan tenim molts estudiants, per exemple. O pels propis estudiants també és una eina. Ells poden preguntar-li coses a la IA que les responguin quan estan treballant o preparant una prova o una activitat, o fins i tot donar-li els seus treballs perquè el ChatGPT les faci una valoració al respecte, o que les parafrasegi qualsevol cosa que no estan estudiant. És a dir, la IA, el potencial per a l'avaluació formativa és important. Ara, per a l'avaluació formativa, el que provoca és potser la por al frau, ¿vale? I això en un principi, pues, se parlen d'eines de detecció de textos generats per IA. Però, per un lau, això té un problema, perquè si metes treballs dels alumnes i dades i coses a una eina que no saps què fan amb elles, tens problemes de propietat intel·lectual. Per l'altre costat, dona molts falsos positius també, no és molt fiable. I també el mateix que hi ha eines per detectar tests generats per IA, hi ha eines per afegir tests generats per IA perquè sembli com humans i enganyen els detectors. O sigui, és una carrera contínua. Llavors, abans d'això, el que se pensa és més en evolucionar una miqueta el sistema d'avaluació respecte a la IA. És a dir, no podem posar-nos de cara d'esquenes a l'IA, perquè a fi de comptes en els llocs de treball pues, cada vegada se farà servir més, com la qual cosa no és qüestió de que els estudiants no la puguin fer servir. En aquesta manera, intentar potenciar aprenentatges a los que la IA no arriba, més de creativitat o de reflexius, etc. O de valoració crítica, ¿vale? I reduir aquells més memorístics o coses així que la IA. Dic reduir, no dic eliminar, no? El mateix que quan va sortir l'eclosió d'internet, pues hem canviat també la forma de treballar i d'avaluar els estudiants. ¿Vale? I tenint en compte que sempre se poden fer proves a nivell de certificació o proves presencials o orals per videoconferència per a validar l'autoria del treball d'estudiant fora de l'aula. ¿Vale? El repte seria el mateix que ara pues, se poden fer proves avaluatives en què li deixem a l'estudiant que accedeix a internet, perquè és una informació que podrà tenir en el seu lloc de treball en un futur, pues, proves avaluatives en què li deixem fer a l'estudiant pugui fer servir i ja. ¿Vale? Això seria una mica el resum de lo que volia comentar sobre la intel·ligència artificial. I ja, per últim, una possible seqüència didàctica, no? Que sempre que dèiem amb aquests temes de IA que posen sol fa tot. Bueno, pues, una seqüència normal podria ser exposició teòrica dels continguts a l'aula, se publica el PowerPoint o un PDF relacionat amb això a l'aula virtual i a l'estudiant se li dona una tasca i a resoldre i l'entrega i li posem una nota i li donem la retorsió quantitativa i qualitativa a la vegada. ¿Vale? Això podria ser una activitat, però tenen problemes de que te l'hagi fet o no te l'hagi fet amb intel·ligència artificial i que aquí de formativa n'hi ha poquita cosa, perquè com ho sabem, com hem après d'aquelles investigació de la RUT, una retracció al final de poc servei. No? Vale. Pues, una possible transformació podria ser el pas 1, exposició teòrica dels continguts a l'aula i després presentar, en lloc del PDF allà penjat, pots una lliçó que l'estudiant vagi a treballar els continguts amb ja una primera retracció automàtica. Fins i tot pots aconsellar d'un qüestionari que de correcció automàtica que l'estudiant hagi de fer i que, con això de les restriccions d'accés que diríem, condiciona l'accés a la següent activitat. ¿Vale? Ja té una segona retracció automatitzada. ¿Vale? Luego, en lloc de posar l'activitat tasca i entrega el treball, ¿vale? Pues lo que le podem posar és l'activitat tasca, però amb una rúbrica d'avaluació, ¿vale? Para que l'estudiant vagi guiant-se com la fa. ¿Vale? I, además, que no sigui una tasca. Primer, hagi d'entregar un esborrany, ¿vale? Sobre el que le donarem una retracció qualitativa de lo que ha fet. ¿Vale? I llavors, a partir d'aquí, podem dir-li, bueno, pues ara agafa això, agafa l'enunciat inicial, mete-lo al GTP i fes un informe comparatiu de lo que ha fet el ChatGPT respecte de lo que tu has fet en classe, tenint en compte el feedback que t'he donat, amb la qual cosa ja estàs introduint la IA dins de la pròpia activitat. ¿Vale? No és que l'estudiant copia la IA, sinó que la introduïsses. I a més, al incloure algo de la retracció que tu l'has donat a l'estudiant, que lo tingui en compte ell quan compara l'informe que ha fet el ChatGPT, pues és una informació que el ChatGPT difícil accés té a la retracció del professor, no? Con lo cual se lo complica una mica més al ChatGPT que pugui cooperar. ¿Vale? I llavors,
rizando el rizo, agafes i aquest informe comparatiu el que fas és un taller on els estudiants en la rúbrica reben retroacció dels seus companys. ¿Vale? I amb tot això entreguen l'activitat final on han tingut en compte tots aquests feedbacks que han rebut dels seus estudiants i dels professors en l'entrega definitiva en la que ja sí que li dones una retracció qualitativa i quantitativa i la nota cap al llibre de qualificacions. ¿Vale? Recapitulem. Hem parlat d'avaluació contínua, hem parlat d'avaluació sumativa, d'avaluació formativa, de que l'avaluació formativa porta molt d'autoregulació i metacognició. Dentro de l'avaluació formativa, pues, resultats d'aprenentatge i criteris d'avaluació, retroacció, automatitzada i manual, la importància de l'auto i la coavaluació. Hem intentat identificar eines en el campus virtual que poden ajudar en aquest procés. I hem parlat una mica de la intel·ligència artificial i com pot, en el cas de l'avaluació formativa, ser una eina que ajuda en lloc de que dificulte. ¿Vale? Un parell de referències. El llibre aquest que us comentava de la Mariana Morales, que és en el que se basa principalment tota la part d'avaluació formativa d'aquest webinari, i les guies de IA i educació de la URB, que és en la que se basa la diapositiva que hem comentat d'intel·ligència artificial. ¿Vale? I també per saber-ne més, no sé si sabíeu, però des del recurs educatiu fem una sèrie de podcasts sobre educació i tecnologia i l'episodi 6 va ser precisament sobre avaluació formativa que vam parlar amb la Mariana Morales, amb l'autora del llibre, i vam parlar sobre aquest tema, per si us interessa saber-ne més. Disculpeu, perquè m'he anat una mica de temps, i no m'ha donat temps a mostrar-vos això breument de la lliçó o del taller al campus virtual. No sé si us ve de gust o com ho veieu això, de que ho miréssim ara. Home, si tu tens, encara que sigui fer una visió directa, sí. Jo estaria, bueno, particularment. Bueno, pues, però solo mostrar una miqueta perquè fes una idea de... perquè poguéssiu veure en lloc de la idea teòrica, ¿vale? Porque correcte. Vull entretenir-vos de més, que me sap molt de greu. Hem parlat una mica de la rúbrica, que l'hem pogut veure, ¿vale? Com la ve l'estudiant i com el professor pot corregir amb ella, ¿vale? El qüestionari no crec que valgui la pena perquè jo crec que qüestionari s'han mirat tots, no? Té un qüestionari d'autovaluació com el fa l'alumne i el veu, sí? I podem, si voleu, lo mirem també, eh? Però començo per la lliçó i després me dieu. Me poso com a estudiant i només perquè facis una idea, perquè és una cosa petita i d'exemple, ¿vale? Jo com a estudiante entro a la lliçó i és un exemple. Pàgina 1, la imatge digital, que hi ha un texto, però pot haver imatges, vídeos i el que sigui. I puc donar, per exemple, el següent. ¿Vale? Poso un texto i me poso una pregunta. En aquest cas, pues jo què sé, respondo a això. I en funció d'això, pues m'ha enviat cap a un sitio. ¿Vale? I aquí me pregunta, ¿tengo la licencia clara? Sí, no, pues... Però és una pregunta de contenido o que directament te diga si lo sabe o no, com en aquest cas. Pues si dic que no, per exemple, i le dono a seguir, veieu que m'envia una pàgina 3 que empieza a explicar-me més coses sobre lo que hayan dit. I si tiro enrere breument i digo que sí, ja tengo la diferència muy clara, en lloc d'enviar-me por aquel camí, m'envia por altre donde ja me fa unes preguntes para verificar si tinc aquella idea clara. Gemma, te respones una miqueta a lo que... Perfectament. I a més, com que havies donat la pauta de... els llibres aquells de quan eres un petit, de tria la teva aventura, perfectament veient una cosa amb l'altra, entenc el que estàs explicant. Moltes gràcies. Perfecte, faltaria. I tengo també per aquí un taller, entro molt breument, no faré res, però com a docent veieu, aquí estan els estudiants... Y el taller tiene una fase de configuración donde describimos, especifico las instrucciones para la tramesa, ¿vale? Y editem el formulario de evaluación. Y ya vos, eso sería la primera frase. El profesor es el que decideis cuando van cambiando de frase, ¿vale? Una vegada definida eso, cambian a la fase de tramesa en la que los estudiantes habrían de hacer los lliuraments, ¿vale?
I a partir d'aquí pot canviar la fase d'avaluació, on els estudiants s'han d'avaluar els uns als altres, ells accedeixen i llavors en lloc de lliurar una cosa, el que han de desaparèixer els estudiants han de valorar-les segons els criteris que hagi indicat el docent. ¿Vale? A partir d'aquí pot canviar a la fase de les avaluacions, que el taller calcula les avaluacions, etc. I puc modificar el que consideri, evidentment, i després puc tancar el taller i dar-lo per finalitzat. Vale. Si anem breument al llibre de qualificacions, com ho veieu, tengo bueno, una serie de actividades ponderadas, examen final, etcétera, etcétera, la autoavaluació dins d'una categoria i le dono un petit pes en la nota a cadascú. ¿Vale? Y del taller tengo dos cosas. Tiene dos notas. Desde la tramesa, ¿veieu cómo se le han valorado la tramesa a los estudiantes? Que le dan un 9% de la nota final de l'assignatura i de com ha fet l'avaluació, que és una nota calculada per Moodle segons com ha vist que el creuament que fa de les avaluacions, pues aquí he decidit puntuar-li un 1% per dir alguna cosa. ¿Vale? I, bueno, sí, igual surto sense guardar, que no té més història. I amb això ha sigut un recorregut una mica ràpid. No sé si voleu comentar alguna cosa o voleu veure alguna cosa més, no sé si m'ha quedat de comentar. Pot ser lo de les restriccions o així, però bueno. Que, com deies tu, les pinzellades que ens doneu per a partir d'ara començar a jugar. Correcte. Dir una cosa, que clar, que te... Perdona, Gemma, dime, que sóc... No, al contrari, jo. Que a partir d'ara explorar, comptant amb que esteu allà, però la millor pràctica, el millor aprenentatge és fer la pràctica. Vale, pues comentar, correcte, fer la pràctica, comentar això, que és només intentar donar una visió de lo que poden ajudar-nos les eines, no tant a com funcionen exactament, vale? I luego de cada eina tenen seus tallers específics, jo que sé, aquest any, no sé, a ver, que miro por aquí, però a mi... Aparte que en el aula de webinaris está, que están las grabaciones de todos los webinaris que fem y allí hay de tallers y hay de tot. Aquest any también tenim previst fer de uno de cuestionarios de Moodle como a eina per l'aprenentatge, que se fa creo que al febrer, ¿vale? Experiències amb tasques i tallers, que se fa ara al novembre. La rúbrica, que crec que també... No, al novembre és la de la rúbrica, creo. La de qüestionaris de Moodle crec que és al febrer. Curta sobre el llibre de qualificacions al desembre. Sobre la lliçó a l'abril del 2025 tenim un altre webinari. Així que, però insisteixo, si voleu mirar alguna cosa, a banda de que està documentat i en la documentació podeu mirar i ens podeu preguntar via SAU, a nosaltres tot el que vulgueu i més, que encantats de col·laborar, en el propi aula de webinaris que estan tots els registraments de fets de cursos anteriors. Doncs pues molt bé. Moltíssimes gràcies. A vosaltres, si us sembla, ho deixem aquí i si algú vol comentar alguna cosa abans d'acomiadar-nos, pues és el moment. Molt bé. Pues que vagi molt bé el dia i espero que us hagi resultat útil el webinari d'avui.